Arribam al tram final d'aquesta conferència política que suposarà l'aprovació del document base del futur programa electoral dels socialistes i per això han comptat amb la participació de la societat de les Illes Balears. Han fet més de 150 reunions amb més de 200 entitats ciutadanes i hem explicat aquest document a més de 2.500 persones. Tot això se traduirà en aquest document que s'haurà d'aprovar a la conferència política. Mentre està penjat a la pàgina web i en via aportacions de tota la ciutadania i també de la militància hem millorat aquesta proposta inicial que vàrem fer ja després de l'estiu. Arribarem a un document en el qual durem aprovació de la militància en el si de la conferència política. I com a novedat d'aquesta conferència política proposarem també a la ciutadania i a la militància que voti entre 50 propostes que triarem de la documentació de cada un dels temes, 5 propostes de cada tema, perquè en el si de la conferència política se puguin arribar a votar fins que quedin 10 propostes, que serà el decàleg que ens presentarem, ja que evidentment participaran a dins del programa electoral de manera prioritària.